Vilafranca parlem cada setmana de literatura infantil i juvenil. Llegir per sentir. Els dimecres a les 9 del vespre. Amb reposició els dissabtes a 2:45 del migdia. A la sintonia de Ràdio Vilafranca sabeu que a aquesta hora cada setmana us parlem de literatura infantil o juvenil i ho fem habitualment parlant amb un autor o autora d'un dels seus llibres. En el cas, però, com és el dia d'avui, que estrenem el contacte i la relació amb alguna editorial, amb una nova editorial, la primera setmana, el primer capítol, el dediquem justament a conèixer l'editorial i ho farem tot seguit. Avui, concretament, i durant les properes setmanes, estarem parlant de llibres que ha publicat l'editorial Coco Books i l'editora és la Mònica Carulla. Mònica, benvinguda. Hola, moltes gràcies. Directora de l'editorial, editora, i també em sembla que dintre d'aquest capítol de les properes setmanes que farem en el programa de Ràdio Vilafranca seràs una de les protagonistes també, seràs una de les entrevistades. Sí, perquè sí, és un llibre que ens toca molt, és molt Coco Books i sí, em feia molta il·lusió explicar-lo. Quan dius molt Coco Books, què vols dir? És a dir, què és Coco Books? Mira, és una editorial que ara, just aquest any, 26, farà els 20 anys i vam començar, de fet, va ser com una mica una prova, gairebé per una necessitat personal. Clar, ens remuntem fa 20 anys, que ja han passat molts. Jo vaig tenir bessons i just veníem tant el pare com jo del món molt visual, de les arts, del dibuix, de l'audiovisual, i vam començar, tenien mesos, i els hi vam començar a donar algun llapis, com experimentem tots els pares i totes les mares, no? I llavors vam veure que de seguida tenien el concepte d'una línia, de 2 punts, d'una ratlleta a baix, algo que nosaltres podem veure que evidentment allò és una cara, com reaccionaven els nens, i a partir d'aquí els hi vam anar apropant un tipus d'il·lustració i un tipus de material on ells intervinguessin. I al llarg de tots aquests anys ens hem anat especialitzant molt en el que és l'art, el disseny, l'arquitectura, molts conceptes que els nens molt petitons encara no el tenen a la mà, sembla que hagi de ser una cosa d'adults, i el anem contínuament traspassant-ho a aquestes edats més petitones. I és molt bonic perquè hi ha llibres també d'activitats on veus com els adults i els nens interactuen entre ells i com aprenen. I una mica és aquest el concepte, no? Fomentar el que és la creativitat. I d'aquí, estires el fil i podríem estar parlant hores. Clar, tu ens has dit que veníeu tant el teu company com tu del món de la imatge, però del món editorial també, és a dir, una cosa és ser artista, l'altra cosa és ser editor, eh? Exacte, just per això, no veníem del món editorial, no, per res. No. Va ser una experiència total en aquell moment, ara potser sí que hi ha moltes més editorials que van naixent i que és com més senzill, però en aquell moment sí, tothom es preguntava què fèiem, no? Però ens va portar molt el tema visual, és el que més ens va estirar. Després, clar, evidentment, tots els llibres tenen un text i, evidentment, el que és el text i la imatge, contínuament tenen tot un joc, però l'enfocament venia des d'un altre punt de vista. I possiblement per això, perquè jo sí que veia, a veure, també els hi comprava als meus fills llibres preciosos i sí que vaig tenir molt clar que havia tot un ventall d'opcions, que ja hi havia editorials que ho estan fent molt bé i si nosaltres fèiem una altra cosa, tenia que ser des d'un nou plantejament. I així vam arrencar, vull dir, des d'una manera més visual, sí. Que nosaltres hem rebut ja els llibres que anirem tractant en les properes setmanes i ens els vau enviar fa uns dies i els hem pogut fullejar i sobretot tocar, perquè els llibres s'han de tocar i mirar i realment només palpant-los i mirant-los ja observem que hi ha una qualitat diguéssim important
que teniu molt en compte, clar, tractant, com deies tu, de gent de la imatge, teniu molt en compte la imatge del llibre, Totalment, és que són objectes, és increïble. Mira, hi ha algú que ara m'està passant pel cap, que els meus fills ara ja tenen 24 anys, i és bestial perquè, ostres, amb el món que ara se'ns està girant, no?, que penses, ai, a veure si ara ja el paper ja desapareix fulminantment. Doncs no, els meus fills just aquest Nadal han demanat i han regalat molt llibres, llibres molt visuals, i clar, estic com molt contenta i molt orgullosa, no?, perquè veig que és això, no?, com hi ha darrere de cada llibre hi ha un concepte, i quan és doncs, aquesta part tan visual, és que finalment ja és preciós tenir inclús un llibre doncs, que el tens a la sala i que igual doncs, ve gent de fora de la casa i es posa a mirar el llibre, i és com a partir d'aquest objecte doncs, passen coses, no? Es creen converses, bueno, sí, és que ens agrada molt, sí que físicament tingui molt pes, no? Sí. Nosaltres sempre que comencem el programa expliquem als oients, amb aquella il·lusió de que hi hagi algun oient nou que s'incorpori a la nostra història, sempre els expliquem això, que fem un programa ben senzill que consisteix en entrevistar amb un autor o autora parlant d'un dels seus llibres. Però, clar, quan es tracta de llibres de producció estrangera, la nostra capacitat lingüística és mínima, i per tant sempre el que fem és parlar amb els traductors dels llibres al català. I en el cas vostre veig que tindrem bastants traductors durant aquestes properes setmanes, m'imagino per les característiques que hem explicat fins ara dels llibres, no?, que són llibres, no sé si n'hi ha molta producció a Catalunya o no, d'aquest estil, no? Clar, a veure, primer que el tema català, jo sempre insisteixo que hi ha certs llibres que podríem perfectament només fer-los en castellà, però com que una mica el que he dit al principi, no? Com que són a vegades inclús, a veure, no tots, però com que a vegades tractem temàtiques que sí, doncs, per exemple, el de dibuixar, traça i crear, doncs podria ser un llibre que és un llibre d'activitats on s'intervé dintre, i bueno, a més l'autora és la Marion Deschat, que ella és anglesa, doncs dissenyadora gràfica, i amb ella, encara que sigui una traducció, tinc molta relació directa. I va començar a fer aquest tipus de llibres una mica amb el mateix plantejament que nosaltres, no?, que també venia des d'un món molt gràfic. I clar, què passa? Que encara que ella parla als nens, que també parla als nens d'una manera com molt adulta, no? I per mi, ostres, els nens ja de base estan estudiant en català i ja parlen en català, i vull que segueixin tenint aquest material en català, no? Que no perquè sigui un llibre d'activitats, doncs mira, el fem en castellà i ja està. Que és un esforç per l'editorial, perquè a nivell de costos és bastant potent. I llavors, a nivell dels traductors, clar, en aquest cas, doncs, cada un ja us anirà explicant, no? Doncs hi ha l'Alicia, doncs, per exemple, ella sí que ens fa la part anglesa, i ella ens ha treballat moltíssim tot el tema dels llibres d'art, i està molt especialitzada. I cada un d'ells, a mi el que m'agrada molt és anar com que anem de la mà, no? A vegades em diuen, ostres, és que les traduccions les treballes com si fos una costurera, no? Doncs sí, perquè hem d'anar entenent molt a l'autor, i jugar amb el llenguatge és preciós. I també quan estem treballant la catalana i la castellana, com cada un, tot i que són molt paral·leles, les dues llengües, com cada un té la seva personalitat. I llavors, sobretot és captar l'autor original que ens està dient i buscar-li, no? Donar-li tot un gir, perquè a vegades no funciona la paraula aquella que és l'exacta, que és la que hauria de ser, no? Sinó igual aquella paraula es converteix en una frase. Vull dir que és sempre anar interpretant, i això és el que fa que quan el lector rep el llibre no ha de llegir, que no sé què m'està dient, perquè llavors potser a vegades són aquelles traduccions que s'han fet potser massa literals, no? Sinó ha d'anar llegint doncs, com una bona novel·la ben traduïda, no? Que tu entris dintre, ni t'estiguis adonant que és
que és una traducció. Bueno, ho veureu, doncs, per exemple, amb Despertar Natura, que va ser una feina preciosa, no?, que també va fer. I, bueno, doncs això, també és molt visual i juga molt la paraula amb la imatge, i també juguem moltes vegades també amb el que és la tipografia, que és una part d'imatge, però que també expressa i que també té relació amb la imatge, no? Vull dir que són detallets que no només és allò de que l'agafes a la mà i que dius, uau, quin objecte, sinó que quan t'endinses tens més sorpreses. Això és el que intentem, i que grans i petits, els dos, estiguin gaudint. Això és importantíssim, també. Queda clar que haurem de fer un esforç aquestes properes setmanes perquè com que ho fem per ràdio i la ràdio doncs, de moment encara no ofereix ni color ni imatge, doncs haurem de fer moltes descripcions, perquè els llibres són fantàstics, ja ho hem dit abans, i sobretot visualment haurem de fer l'esforç aquest de descriure'ls. Per cert, que hem parlat de traduccions, però començarem ja la setmana que ve i en aquest cas no podem entrevistar els autors directament, no parlarem amb el traductor, amb un llibre ple de lletres. Sí, exacte. Sí. Aquest llibre doncs, el va escriure l'Òscar Dalmau i tot el que és la tipografia i la imatge visual és del Jesús Morentín i bueno, és increïble perquè aquí sí que estem parlant del que és la lletra i la lletra també tot aquest joc visual que té, no? I aquelles lletres que tenen formes, una manera d'identificar els nens que estan començant realment a identificar-les, doncs una P i una D poden ser molt semblants. N'hi ha una que té una panxa a dalt, n'hi ha dues que en tenen dues panxes, no? Doncs, clar, tot això que d'adults ja ho tenim... Bueno, és que ni ens hi fixem, però clar, els nens petits sí que estan aprenent d'aquesta manera, no? I vam fer un treball molt preciós amb tot això. La veritat és que va ser molt agradable i realment també després que sigui aquest llibre que inclús els adults doncs també el volen, no? Perquè visualment doncs, també t'està explicant moltes coses. I bueno, una mica com el llibre que jo he dit, no? De dir, ostres, que igual tens aquest llibre a la sala, que te'l vas mirant estones i que el tornes a remirar, no? És aquest... ostres, no? Avui en dia que tot és tan... que és un instant i desapareix, com un llibre, quan està ben pensat i és molt visual, com el pots anar mirant de moltes maneres, no? Jo penso que quan funciona molt bé el llibre és aquell llibre que hi tornes a anar-hi, no? No només és un sol ús i ja està, sinó que hi tornes a anar a buscar, a gaudir, a parar, no? Aquell moment de, ostres, parem de tot, parem de pantalles, o sigui, busquem-nos ara a nosaltres mateixos o al voltant que tenim, no? Compartim. Tot això és el que es va a poc descobrint, no? Amb aquest tipus de llibres. Bueno, això és el que espero, clar. Segurament també ens trobem en aquesta situació amb el que farem d'aquí un parell de setmanes, Desperta en Natura, que ja ens has comentat una mica la història visual total, i d'aquí 3 setmanes tenim o parlarem del fantasma que volia existir. Aquest és una mica diferent, eh? Sí. Mira, aquest llibre, primer, el tipus d'il·lustració, que el veureu que té com molta línia vull dir que hi ha com perfil, o sigui, on anem veient tots els objectes, els personatges tenen tot un perfil. És un tipus d'il·lustració que s'està fent ara. També m'agrada molt doncs, treballar les tendències, m'agrada molt també treballar els colors que hi ha en tendències, vull dir que per tot això ja val la pena veure tot el catàleg. I en aquest cas, doncs, ostres, parla de temes diferents i just, bueno, amb la traductora ens ho vam passar superbé, perquè té tants missatges. Hi ha un missatge que està com de fons, que parla de la imaginació, que parla d'allò que no veiem però que hi és, i que aquí doncs, també podríem parlar doncs, parlat quasi als nens, no? Vull dir, també un altre cop allò de que no es parla als nens, però que els nens ho poden entendre perfectament, doncs d'allò que no veiem però que potser sí que existeix, no? I és molt divertit anar veient tots aquests punts.
amb la Laura ja ho xerrareu, perquè vam riure moltíssim, tot i que va ser una traducció, però vam riure molt perquè volíem que s'entengués bé, no? I volíem doncs, que evidentment hi ha un sentit de l'humor darrere i que a més s'entengués molt bé aquest sentit de l'humor, que a vegades també quan un tradueix també és complexa, no? El sentit de l'humor, com el traslades quan en un idioma hi ha jocs de paraules que clar, que igual no us usem aquí. En el francès doncs, sí que hi ha molt paral·lelisme, però no sempre s'entén, no? Si a vegades d'un mateix país, no? O sigui, igual, a Girona hi ha unes expressions i aquí que estem, menys Coco Books està a Barcelona, doncs hi ha expressions diferents, doncs imagineu-vos amb idiomes, no? Doncs com es pot anar adaptant. I, de fet, la història és això, és un fantasma que viu a l'èter, viu en un altre món i vol venir en el nostre món, el que estem nosaltres vivint i el que veiem, no? Però com que li agraden molt els gats, que no sé si això ho sabeu, però el que tingui gats moltes vegades miren les parets i no sabem què està mirant i sempre diem o intuïm que potser és que veuen un fantasma que els humans no el veiem. I em va fer molta gràcia editar aquest llibre perquè penso que ens pot fer reflexionar molt, molt més enllà, no? També hi ha hagut algú que aquests dies que nosaltres vam estar a Mèxic, ara al desembre, doncs allà que a Mèxic és tot el tema de la mort, ho tenen com d'una manera molt més oberta, no? No et diré que alegre, però com més distesa, sí que em van dir, ostres, és una manera inclús també de poder parlar de la mort més distesa, no? Més amb un sentit de l'humor. Doncs també podria ser això, però per això és tot aquests diverses coses que es poden anar treballant o parlant o inclús intuint i amb sentit de l'humor, que això s'agraeix moltíssim, la veritat. Avui ens ha passat el temps volant parlant amb la Mònica Carulla, que és la directora de l'editorial Coco Books, editorial que per primer cop passarà pel nostre programa aquestes properes setmanes. Hem fet pinzellades d'alguns dels llibres que comentarem, n'hi ha alguns més, i els anirem coneixent al llarg dels propers capítols del programa. I a més amb la Mònica acabarem el cicle, perquè he començat avui l'entrevista presentant l'editorial i acabarem amb tu parlant també d'un llibre concretament, que es titula L'artista, del que ja ens en faràs 5 cèntims en el seu moment. Mònica, moltes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu-siau. Adéu.